Del públic. És una iniciativa que des de l'àmbit particular o privat vol sumar en clau cultural i territorial. Vol sumar en clau pública. Obrim aquest espai de cultura amb la voluntat de fer-nos el nostre lloc, en complicitat amb l'entorn, el conjunt de la ciutat i de la comarca, amb la voluntat de cooperar amb totes aquelles entitats i col·lectius que ho vulguin en l'art, en la música, en el teatre, la literatura o la comunicació. No en tingueu cap mena de dubte. Junts, tot és possible. Benvinguts a casa vostra. I esperem que el fet de tenir al costat una associació com Clark, jove i dinàmica, i que a més està en l'àmbit de la comunicació, doncs ens ajudi a crear sinergies entre les dues entitats i fer doncs, que el que deia, no? Que un pol com el de la plaça de Can Xamar, que la part de dalt, que potser sempre ha estat una mica més desangelada, doncs el tenir una gent com està clar al costat, doncs això es dinamitzi i funcioni. És això, és ser motor, oferir un espai, ser una plataforma. Crec que és molt important que espais com aquests i en moments com aquests, on malauradament és difícil poder mostrar i fer arribar el treball de tant dels novells com dels que ja porten un temps, doncs que existeixin. Per tant, animo i felicito molt la iniciativa que han pres tant en Xandri com la gent de Clark Produccions i els desitjo molta sort i salut i bona feina. Hi ha llocs que sembla que siguin necessaris. Doncs aquest lloc és imprescindible. Nosaltres sabem que la creació és un fet individual, privat i personal, però que realment el que en diuen ara els polítics ja troben la paraula sinergies, trobar-se amb gent que són creatius però que són d'altres àmbits, gent que és de la literatura, gent que és de la poesia, gent que és del cine, gent que és de música, és imprescindible per continuar treballant. Un professor em va explicar que les grans idees, per molt bones que siguin, no serveixen per res si no les posem sobre una taula i realment les ensenyem, perquè una idea és una idea, podem ser la millor idea del món, però no serveix per res. Però quan la tenim, un lloc així és el lloc necessari que necessitem per poder-la ensenyar, algo que ens la potenciï, que tingui la possibilitat de venir aquí i sigui un espai per compartir, si més no. Això és un espai perquè anem construint junts, perquè ens proposeu, perquè ens proposem, amb entitats, amb gent individual, com ha dit en Joan, per gent que necessita ser una altaveu, una plataforma per ser, i perquè algú l'escolti. Per això estem aquí. Que el públic és un espai per venir, per disfrutar-lo, perquè estiguem junts, per passar-ho bé, riure, xerrar, per xerrar de literatura, de política, del que els vingui de gust, o de cap cosa en concret, i que a mica l'anem convertint en el lloc de molta gent, de vosaltres, dels inquiets, dels artistes, de tots.